Res més per avui, us deixem amb el temps. Que passeu una bona tarda. Avui hi ha hagut unes temperatures altes, amb un promig de 29 graus a les comarques gironines i barcelonines, encara que a Lleida i Tarragona s'ha escampat algun ruixat. A Barcelona hi ha hagut unes temperatures de 27 graus amb una humitat d'un 56%. A Girona la mitjana ha estat més o menys igual, amb uns calorosos 25 graus i una humitat del 70%. A l'Escala hi ha hagut temperatures d'uns 29 graus i una humitat del 74%. Demà hi haurà unes temperatures més altes, amb alguns graus inferiors als Pirineus. També pujaran les temperatures a les comarques litorals, en canvi a les centrals es mantindran estables. A les comarques d'Osona, el Vallès i el Gironès hi haurà unes temperatures més altes de lo normal, comptant el mes en el que estem. Aquí tenim una imatge molt bonica del castell de Montgrí. Aquí una altra de Barcelona, fotografiada des d'un avió a la nit. Un llamp sobre el poble de Bescanó. Ja és tardor a les muntanyes. Bona nit, esperem que hagueu disfrutat del temps.